Mireu quina imatge més ben parida amb el creuer darrere. Bé, aprofitant l'últim dia de vacances, dilluns ja començo la feina, estic aquí a Palamós, un creuer aparcat, he vingut en bici des de Banyoles, ara estic buscant aquí en Ferrari Man a veure si m'esbronca. I bé, molt content, hem posat la bici a punt, hem posat el despatx a punt i aquest setembre a tope. Salut! Doncs jo feia molts anys que no anava en bici, ara l'he tornat a agafar i m'he fixat en un canvi, i és que abans la gent, quan anaves en bicicleta, quan trobaves un ciclista et saludaves, sempre et saludaves. I ara m'he trobat que molta gent no saluda, molts ciclistes no saluden. I m'he fixat que el fet de no saludar és directament proporcional al cost de l'outfit i la bicicleta que porten. Com més ben equipats i com més ben parides la bicicleta, menys et saluden. Llavors, què els hi passa? Què els hi passa a aquests merdes? Se'ls agrada fer el merda? O es pensa que són el puto Indurain, el puto extraterrestre o què? No ho sé, saludeu, home, saludeu, no costa res.